La conflictivitat laboral a Balears es va estabilitzar l'any passat, tot i que ja es començava a parlar de recuperació econòmica. Davant la impossibilitat de moltes empreses de fer front a les indemnitzacions, el Fons de Garantia Salarial va pagar més de 17 milions d'euros a les Illes. Fa un any els sindicats demanaven la intermediació del TAMIP per desconvocar la vaga al sector públic. Accions col·lectives com aquestes han augmentat un 15% el darrer any, però les peticions a mediació individuals han davallat. Després de créixer cada any, el 2010 el TAMIP va atendre 10.500 expedients personals, 200 menys que l'any anterior, quan es va marcar la xifra rècord d'aquest tribunal. Aquest descens de l'1,8% no significa que hi hagi una reducció substancial de la conflictivitat a les nostres illes, perquè partim de dos anys anteriors on l'increment va ser molt important. Quan el TAMIP fa de mediador en cases particulars, el nivell d'acord l'any passat no va arribar al 50%, un fet que els sindicats atribueixen a la difícil situació econòmica. Una part molt elevada, estem parlant de milers de treballadors i d'expedients, les dues parts estan d'acord en el que demana el treballador, però hi ha una total impossibilitat de que va s'acte amb acord perquè l'empresa és insolvent. I quan l'empresa és insolvent, l'únic que pot declarar una insolvència provisional o definitiva és un jutge. I quan la justícia intervé, el Fons de Garantia Salarial se n'ha de fer responsable. A les Balears l'any passat més de 4.000 treballadors van cobrar les indemnitzacions laborals de l'Estat. I això va suposar una despesa de més de 17 milions d'euros.